Quan el vostre metge o infermera us demani una analítica, us donarà la sol·licitud amb tota la informació necessària per l'extractor i un full d'instruccions que vostè haurà de seguir per obtenir resultats de qualitat. Aquestes instruccions són específiques per les proves que us demanen. Si ha de recollir mostres a casa, també hi trobarà les instruccions de com prendre la mostra correctament. En aquests casos, li donaran els envasos necessaris. Llegeixi bé aquestes instruccions i, si té algun dubte, consulti-ho amb el professional abans de marxar del centre. El dia i hora programat, acudiu al centre d'extraccions. Per seguretat, us preguntaran el nom per verificar què és el que hi consta a la sol·licitud. Entregueu, si és el cas, les mostres que haureu recollit a casa. El professional etiquetarà la sol·licitud i les mostres davant vostre, amb uns codis de barra d'una numeració única per a vostè. El professional escollirà el material més adient a les característiques de les vostres venes. Us demanarà que estireu el braç i deixeu la mà tancada. Escollirà la vena per a realitzar l'extracció. Anirà omplint els tubs i finalment retirarà l'agulla i us demanarà que us pressioneu 5 minuts al punt de punció amb el braç estirat i lleugerament alçat. D'aquesta manera evitarem la formació d'hematoma que en alguns casos es pot produir després de l'extracció. Llançarem el material punxant al contenidor de residus tipus 3, complint amb les normes de seguretat, i que serà retirat per una empresa autoritzada.